L'escoltarem d'aquí uns dies entrada anticipada i el Consell de Mallorca repartirà 2,5 milions d'euros als ajuntaments afectats per la borrasca Juliet. Va ser un dels episodis meteorològics més extrems de l'any. Precisament avui acabam aquest informatiu fent un repàs d'un any que ha estat marcat per una nevada històrica, però també per la sequera i la calor extrema. Nosaltres tornem demà. Adéu. Dins del context de policrisi actual, la climàtica és una de les que més impacta el nostre dia a dia. Li hem dedicat molts de minuts d'informatiu al 2023. Les conseqüències del canvi climàtic. Un any que ha tocat extrems com la nevada de la tempesta Juliet al febrer, els 44 graus de calor a Sa Pobla a l'estiu i pràcticament ni una gota d'aigua els 2 darrers mesos. El seu escalfament és més fort als Balears que en el conjunt del món, però això sí, tampoc n'hi ha que no sé, no és el més fort del món. La major part de la comunitat científica té clar que per pal·liar el canvi climàtic global calen molts de canvis en el nostre model de consum d'energia i d'altres recursos naturals. Al govern hi ha algunes bones intencions. Hemos levantado la mano diciendo que queremos más, ¿no? Que no queremos el mínimo que ha marcado Europa. Mentre, al carrer, hi ha una barratge d'escepticisme i ganes d'intentar-ho. No han sido capaces de poner esta situación en pausa, de ralentizarla, y entonces necesitamos urgentemente una nueva estrategia. Per això hi ha fams, per això hi ha guerres, per això hi ha crisis econòmiques, epidèmies, pel canvi climàtic. Els meteoròlegs fa dècades que adverteixen. Cada grau d'accés que hi ha ens pot donar conseqüències fins i tot fins ara desconegudes. La ramaderia i l'agricultura estan patint de forma molt directa les conseqüències del progressiu encalentiment i de la modificació en el règim de precipitacions, que arriben a ser tan intenses que en ocasions fan més mal que bé. Un altre factor que desafia el camp és la manca de fred a l'hivern. Han deixat de tenir prou hores de fred en l'hivern que fan que aquests cultius siguin viables. Amb això ja s'hi està fent feina des de l'Institut de Recerca i Formació Agroalimentària i Pesquera de les Balears. Conjuntament amb un centre d'investigació de Saragossa, s'estudia quina varietat de cireres aguantarà millor a llarg termini. Les endèmiques semblen estar mostrant millors resultats, però també s'avaluen altres arbres. Altres varietats s'estan avaluant per veure tant amb ametlers com en garrovers com en fruitals quines són les varietats que més bé responen en aquests canvis que estem sofrint. El canvi climàtic està tocant igualment les portes de la indústria dominant de les Balears amb les tempestes i la pujada del nivell de la mar. Cada pic tenim una manca més d'arena i que l'amplada de l'estiu a l'hivern no se recupera. Per això, a Cala Millor s'ha engegat el pla pilot Live Adapt i en el termini d'una dècada podrien tenir la primera platja urbana adaptada al canvi climàtic de tota Europa. Segurament hauran de retranquejar la primera línia de lo que és el passeig i potser fer un passeig marítim més acord amb els sistemes naturals, a fer passarel·les, també a mantenir o plantar arbres que mantinguin serena. Com a part de la imatge que Balears vol projectar cap als mercats d'origen dels turistes, el segell d'Illes Verdes és un dels desitjats. La Comissió Europea ha inclòs enguany l'arxipèlag en un programa de descarbonització 100% per l'any 2030, 20 anys abans que l'estratègia a llarg termini de la Unió. És conegut que el canvi climàtic és una amenaça per la salut humana, tant pels efectes dels desastres naturals que genera com per les malalties que provoca o empitjora. Però tot el debat entorn del fenomen impressiona igualment la salut mental. Yo tengo muchísimo miedo, porque soy un agricultor aficionado y estoy viendo lo difícil que es mantener mis propios cultivos. Les persones joves especialment estem un poc aterrades, sincerament, sobre què és el que passarà, quin futur ens espera. La paraula ecoansietat, referida al temor crònic als efectes del canvi climàtic, és un dels neologismes que s'havien proposat enguany per incloure's al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. Haurà d'esperar, però els psicòlegs, de manera informal, ja reconeixen de què es tracta. El término como tal no está definido dentro de los trastornos psicológicos, eso es evidente, pero sí que al final es una forma de englobar una serie de emociones negativas y poner palabras a algo que la gente está viviendo a día de hoy. Marina assegura que qui més informació té, més pateix sentiments negatius com la preocupació, incertesa, por, angoixa i estrès.
Davant d'aquesta angoixa, des del punt de vista psicològic, es recomana allò tan gastat, però tan vigent, d'actuar localment i pensar globalment. I, tirant-nos pedres contra la teulada, descansar del flux informatiu s'hi torna font d'ansietat. No ver constantemente noticias que me generen angustia, nos tomamos algún descanso respecto a eso, qué elecciones puedo hacer a nivel de transporte, puedo ir en bicicleta, puedo ir en transporte público, utilizar energías renovables, o cuando voy al supermercado, qué tipo de cosas elijo para comer o qué ropa compro. La preocupació pel canvi climàtic, però, s'ha instal·lat entre nosaltres.